Hola, bona tarda. Jo he preparat un text perquè no sóc molt bona davant d'un teatre així. Santi, Laia, Edgar, Gemma, Josep Maria, Sara, Jordi, Maria, Joan Manel, Olga, Helena, Marc, Núria, Francesc, Montserrat... Són algunes de les persones anònimes d'aquí, del Camp de Tarragona, represaliades durant aquest últim any per una injustícia que dicta sentència a cop dels partits feixistes. No oblidem tampoc altres companyes com l'Adri, la Tamara, l'Emma, l'Uri, el Lluc, els Nou de Vilanova i moltes altres que arreu del territori estan patint la mateixa repressió. Només al Camp de Tarragona, més de 150 persones han estat o seran citades a declarar en diferents causes judicials, com la de l'1 d'octubre, la del 3 d'octubre, el 8 de novembre o la del 24, el 23, 24 i 25 de març. I és que des de l'1 d'octubre hem vist com dia sí i dia també se'ns persegueix i se'ns acusa de fets que només tenen a veure amb drets fonamentals com la llibertat d'expressió, el dret a reunió o el dret a vaga. Ens acusen de delictes inexistents d'odi, de desobediència, de clonació de webs, aldarulls públics, atemptats contra l'autoritat. Molts d'aquests casos han estat finalment arxivats. I és que sempre i en tot moment els nostres actes i accions han estat pacífics i serens. La maquinària repressiva no s'acaba aquí, no només és jurídica. Ens veiem dia a dia com un partit que es fa anomenar democràtic incendia el carrer amb el seu discurs ple d'odi, donant pas i carta blanca a grups organitzats nazis que es dediquen a assenyalar les nostres cases, a perseguir i atemorir la gent que no pensa com ells. Però sabeu una cosa? La seva estratègia de la por i la repressió fracassa. Fracassa en el moment en què hi ha una resposta conjunta del poble. I tant és així que seguim actives i combatives, organitzades des de cada barri, cada vila, ciutat a ciutat i arreu del territori, per defensar des del carrer el mandat popular de l'1 d'octubre. Aquest últim any hem estat capaces de construir espais de contrapoder popular per defensar-nos de qualsevol embat, per controlar el territori, per desobeir col·lectivament lleis que no ens representen, per defensar una vaga general i per respondre juntes a la repressió de l'Estat. L'autoorganització popular és la nostra força i ho tenim clar, això els fa por. Estem vivint un dels episodis més foscos de la nostra història recent i, a pesar de tot, seguim i seguirem lluitant cada dia fins que es restableixi la democràcia al nostre poble. Fermes i decidides sempre, igual que vam fer l'1 d'octubre, perquè sabem una altra cosa, juntes som invencibles.